Benvinguts, ens veiem en un altre vídeo. Benvinguts a Amscat, en el cotxe Klim Racing 2. Ens veiem en un nou event de saltar al màxim que podem. Vinga, nois, anem a saltar i ens unim a la primera cursa. Ja! Agafem el garatge, triem la moto super amb saltador a tope, tot a tope, màxim tope. Ok, i endavant, primer salt. A veure si arribem al més lluny possible i... Molt bé, aquí. I... Corre. Salta. Aquí, que no xoqui. Ui! Amb els americans hem arribat igual que els americans. Següent tongada. Anem 56. I ara, salt petitó. Endavant. Hem d'anar controlant, vigilant. Aquí, vigila que no salti molt, si no xoca amb el sostre. Hem d'anar a poc, així, d'agafar la benzina. Continuem. Molt bé, bon salt, a poc. Aquí hem d'agafar la benzina. No, ui, quasi 92 metres de més. Continuem. El truc és aquí, en anar recte, mantenir l'equilibri, no xocar amb el sostre, ni tampoc caure a terra. I a veure, ui. Ens hem menjat el sostre amb patates fregides. Vinga, va, minisalt. Aquest aquí, molt bé. I aquest ja serà l'últim salt. Vinga, va, ens hem de superar i... Molt bé, sí. Ara aquí, no toqui, sí. Sí, molt bé. Ui, que sense benzina, quasi, però no passa res. En el següent ho aconseguirem. I ja s'ha acabat. Hem quedat a posició número 51. Com sempre, enhorabona als campions. El Conillet, el Carreras i el Pèl Roig a la barba, Pèl Roja, Cabasseria. Següent. Vinga, va, ens unem a la següent pista. Endavant. Aquesta pista és diferent que l'anterior perquè hi ha diverses i cada cop va canviant i salt, mega salt. Ui, va salt. Vinga, va, molt bé. Mega salt, molt alt, molt amunt. Sense benzina, a veure quants metres farem. Aquí ja no es pot fer res més, poca cosa podem fer, deixant-se caure i 287 metres. De moment, segons. Vinga, va. A veure què farem ara, va, mega salt, hem d'intentar agafar la benzina, perquè així, l'encens i cop de cap a la paret. Hem quedat esclafats com una truita. Ens han fet truita dels nostres ous. I ara, següent salt. Amunt. I a poc. Ui, res, ens esclafem el cervell contra la paret. Hem d'agafar que hi ha benzina. És molt important agafar la benzina per agafar més embranzida, tenir més energia i anar més amunt i més lluny. I guanyar. Vinga, va. Molt bé. Ens hem quedat aquí. Vinga, va, ara sí que podrem superar, va. Molt bé, vinga, amunt. Aquí, agafem la benzina, agafada. Amunt. Vinga, va. Aquí, sempre donem pentes endavant. No, s'ha quedat sense benzina. I aquest últim salt arribarem a 255 metres. Hem quedat més curts que abans. En 5 segons ja poca cosa farem. Vinga, va, farem un mega salt i aquí s'ha quedat tot. Vinga, va, següent prova. Hem quedat posició 51. Enhorabona i felicitats al cavernícola, a l'obrer del gorro vermell i a la cosa rara amb cap de búfal, number
13, amb les sabates d'or. Següent, i aquest ja serà el nostre últim per avui. El nostre últim vídeo d'avui, i a veure si aconseguim... hem sortit, no hem passat ni de sortida. Quina vergonya, ni de sortida hem passat, tios. Això no pot ser. A veure. Va. Anem a fer la benzina i comencem. No comença, ara ha començat, ara, però em queda sense benzina, Bu, 92 metres, no passa res. Vinga, va, endavant, que aquest és l'últim circuit i aquí hem d'aconseguir fer alguna més que no passa abans. Tornem, fem la benzina, embranzida. I vinga, va. Va, 119 metres, aquest sembla fàcil, vinga, que aquest sembla fàcil. Aquest sembla fàcil, ho hem d'aconseguir. I agafem la benzina, embranzida. Vinga, va, mega salt, enmig de totes les banderes. Però no pot ser. Hem de canviar la moto, diria jo, però bé, ara sí podem fer un altre salt, ara sí. No, aquesta no pot ser. Va, ràpid. Canviem de moto, aquí hem d'agafar aquesta, la mega moto aquesta. Vinga, va, aquesta podem ensenyar alguna més. Amb les ales, aquest sí que és... Aquesta moto sí que servirà. Va, vinga, va, embranzida, amb la supermoto, embranzida. No, em queda més curts encara, 5 segons. Vinga, va, supermoto, supersalt i... Mega salt suïcida! Bom! Mega salt suïcida! Bam! S'ha matat! Crac! 80. Enhorabona a l'esquelet, a l'home de la flor, del barret de flor i a l'astronauta. Ens veiem a la propera. Fins ara, xams, que subscriveu-vos al meu canal i un gran like, us agraïm molt. Adeu!